és de Dénia. Algú el coneix? El Kraken és molt famós, però crec que no és de Dénia. El Kraken és com un calamar gegantíssim, però molt gegant. Algú se'l coneix? Ui, no està aquí. Té 3 caps i 2 cues. I hi havia un home que era pescador que se deia Jaume i anava un dia en una barca i se la va trobar. Se diu la mare dels peixos. Això, mira, us convide a que després en classe o algo en internet ho podeu buscar. O en algun conte de rondalles o en algun llibre d'espantacriatures, la mare dels peixos. És que jo crec que la tenia aquí, igual ara no sé. Vosaltres heu vist de vegades els mapes molt antics que tenen enmig de la mar uns monstres molt raros? Veritat? Sembla que són monstres, però en realitat sabeu el que passava? Que fa molts anys, tants anys com quan Iqueix també, no existien les càmeres de fotos, no existien els zoològics, no existia internet ni la tele que tu veus un programa de natura i veus animals. Què passava? Que els exploradors, quan anaven en vaixell i veien algo en la mar que se movia, però no ho veien molt bé perquè no tenien ni una càmera que tinguera zoom ni res, quan tornaven